cicle superior de l'escola al Margalló, pensem que el confinament degut a la pandèmia per Covid-19 ens ha portat coses bones i no tan bones. Les platges de Vilanova estan més netes i l'aigua del mar és més clara i cristal·lina. Hem pogut observar dofins i tintoreres a prop de la costa. La zona protegida per la nidificació del corriol camanebre sembla que està més activa que mai. El cel també està més blau, degut a que menys avions hi transiten. El fet que hi haguessin menys cotxes ha fet que hi hagués menys contaminació i menys soroll. Des de casa hem pogut sentir cantar els ocells com mai. Només les ambulàncies se sentien de tant en tant. Fins i tot el carril bici ha millorat. Ara és més llarg i segur. Els animals han guanyat terreny durant el confinament. Els hem vist en llocs on mai no hi podien arribar. A les avingudes de les grans ciutats, als passejos marítims, a les voreres del carrer. Als nostres jardins sembla que hi ha més insectes i els coloms no ens tenen tanta por. Fins i tot espècies que creiem extingides, com ara el tritó verd, han reaparegut. No serà que els humans afavorim la pèrdua de fauna i flora? Quan hem desaparegut nosaltres, la natura ha guanyat terreny. S'ha desenvolupat més ràpid i millor. A nosaltres també ens ha afectat l'estar tancats i tancades a casa. Hem trobat a faltar els amics i amigues de l'escola, els companys i companyes de l'equip de futbol, els avis i àvies. Però també hem reforçat vincles amb les persones que han estat confinades amb nosaltres. Hem après a utilitzar eines virtuals per relacionar-nos i per comprar. Fins i tot hi ha empreses que estan fent l'agost, com el sector de les mascaretes. Ara valorem molt més el fet de tenir un jardí, o una terrassa, o una piscina. Els nens i nenes hem après a estar més a casa, a estimular la nostra imaginació, a no necessitar estar contínuament al carrer. Tot i que sortir ara ens agradaria moltíssim. Molts dels nostres pares o mares han estat teletreballant des de casa i potser les empreses han entès que no cal fer tantes reunions aquí i allà. Pensen que estaria bé que a partir d'ara es fessin més reunions virtuals per evitar desplaçaments innecessaris i contribuir a disminuir la contaminació. Els nostres avis i àvies han estat més sols que mai. Moltes persones, veïns, els han ajudat si la família no estava a prop i ara se senten molt agraïts i agraïdes. Esperem que aquesta col·laboració veïnal segueix més enllà de la pandèmia. Els nens i nenes del Margalló tenim por que això no hagi servit de res. Patim per si ara les fàbriques treballaran el doble i per tant contaminaran el doble. Patim per les persones que ara tenen por de sortir al carrer pel perill d'infecció pel Covid-19. Patim per les persones que no respecten les fases de desconfinament i no segueixen les normes. Patim per si el curs vinent no podem incorporar-nos a les escoles i als instituts de manera presencial. Esperem que el món hagi entès que alguna cosa no funciona i algunes coses han de canviar a partir d'ara. Fent un planeta millor.